Avui ens trobem a la ciutat de Girona amb en Pep Duran. Per què? Doncs per anar a donar una volta per aquesta magnífica ciutat i per comprovar que a cada pas podem trobar química. És així, no, Pep? És així, Judit. Doncs mira, precisament avui estem en un dels llocs on comencem aquest passeig per parlar d'allò que és invisible a l'ull humà i que, com deies tu bé, es tracta de la química. Un passeig per l'invisible. Aquest és el nom amb què s'ha titulat un itinerari químic format per 11 parades a la ciutat de Girona. Una ruta dirigida tant a aquelles persones amb ganes de passejar per la ciutat i descobrir els aspectes més quotidians de la química, com als estudiants que tindran l'oportunitat de veure que la química no només s'aprèn a les aules i laboratoris, sinó que és present a tot arreu. Així doncs, el nostre itinerari d'avui comença a un dels punts més alts de Girona, la Torre dels Predicadors. Des d'aquest indret es poden situar 4 indústries químiques ja desaparegudes, però molt presents en la memòria dels gironins. A més, es poden veure 2 indústries més que encara avui funcionen. Seguint l'itinerari, ens plantem a les muralles medievals de Girona, formades sobretot per roca calcària, anomenada també Pedra de Girona. Pep, aquí tenim preparat un experiment, no? Sí, efectivament. Aquestes roques, com he comentat abans, és un carbonat de calci. I el carbonat de calci hi ha una manera molt fàcil d'identificar que es pot fer a totes les cases, perquè aquest reactiu que poso aquí no és altra cosa que sal fumant, però es pot fer servir un àcid més dèbil, com per exemple el suc de llimona o el vinagre. En vinagre també es pot fer aquest experiment per descobrir si aquesta roca que veiem aquí és o no és un carbonat. Aquesta efervescència no és més que la conseqüència d'una reacció química, que és que el carbonat reacciona amb l'àcid i es desprèn diòxid de carboni i es forma aigua, a part de la sal que es forma. La següent parada que fem és el carrer de l'Argenteria. Ens trobem en un dels punts més cèntrics de Girona i, per tant, amb moltes botigues. I a dia d'avui encara n'hi ha algunes que fan honor al nom del carrer, les joieries. Els joiers fan servir, sobretot, metalls per fer les seves joies. Coure, plata, or, ara s'hi ha afegit titani, acer inoxidable i d'altres. Però les estrelles són les pedres precioses. Les pedres precioses, la majoria d'elles tenen la mateixa estructura química i la mateixa composició i només canvia petites parts d'altres metalls que hi intervenen. I poder l'estrella de totes les pedres precioses és el diamant, que aquí tenim algun exemple. El diamant, la seva composició química és molt i molt senzilla, és només carboni. Igual que la mina del llapis. Imagina't, Quina diferència hi ha d'aspecte entre l'una i l'altra. Per tant, Pep, una forma ben senzilla de veure química tan sols mirant els aparadors. Així és. Doncs continuem amb la volta. Molt bé. I molt a prop de les joieries hi trobem la farmàcia Seguer, un bon punt per reflexionar sobre el paper que els medicaments han tingut en l'esperança de vida dels éssers humans. Pep, estem en una farmàcia, però no ens trobem malament. No, aquesta parada la fem perquè a vegades entre la societat la visió de la química és la d'una ciència negativa, relacionada amb accidents i així. Però és una miqueta per explicar que la química també ens ajuda a viure més i també a viure millor. Els medicaments en són una gran part. Els altres productes que també han ajudat a que l'esperança de vida, almenys en el primer món, hagi anat sent més llarga cada vegada, doncs són la cloració de les aigües i el fet d'utilitzar sabó, la higiene. Després de fer parada a la farmàcia, el passeig per l'invisible segueix amb una aturada al pont de Sant Agustí, a la plaça de la Independència, una altra a la plaça de Vicenç Vives, a la plaça de Sant Feliu i a la Carbonera. Diferents punts on es tracten químicament temes com l'aigua, la corrosió, la química entre enamorats o la llum solar. L'Einstein, a part de la seva teoria de la relativitat, el Premi Nobel no el va aconseguir per això, sinó que el va aconseguir per haver descobert l'efecte fotoelèctric. L'efecte fotoelèctric consisteix en que gràcies a l'energia dels rajos del sol, o de la llum en aquest cas, són capaços de fer saltar electrons amb una placa com aquesta i el moviment d'electrons és el corrent elèctric. Ara si apuntem o ens dirigim cap al sol amb aquesta placa fotovoltaica, fixa't què passa amb aquest motoret. Fixa't com gira. I finalment arribem al punt final d'aquest itinerari químic, els 4 cantons. Un lloc molt especial de Girona, cruïlla i punt de trobada, on s'hi representen els 4 rius que travessen la ciutat i alhora els 4 punts cardinals.
Si recordes, vam començar parlant dels 4 rius que travessen Girona. Els tenim representats en aquí terra. Però fixa't que també al seu voltant hi ha 4 lletres, que com bé saps són els punts cardinals. El nord, el sud, l'est i l'oest. Doncs nosaltres aquí parlarem de magnetisme. Ja saps que l'electricitat i el magnetisme estan relacionats i hem vist que l'electricitat també estava relacionat amb els electrons. Per tant, una miqueta, diguem-ne que hi ha química per tot arreu. I farem un experiment molt senzill, que és fer una brúixola. Farem una brúixola només amb aquests ingredients que tenim aquí. Mira, amb una agulla de cosir, un imant, un tall de suro i un recipient on hi posarem una mica d'aigua. Les agulles de cosir no estan imantades, però si freguem un imant, el que es tornen és elles també com un imant. Ara, en aquest moment, el que estic fent és fregant l'agulla amb un petit imant de cuina i el que faig és donar caràcter d'imant a l'agulla. Ara aquesta agulla, en principi, ara està imantada. La clavaré en aquest suro, que de fet no cal, perquè podria ser que l'agulla flotés, perquè l'aigua ja té una tensió superficial que fa que no s'enfonsi, però per si de cas, perquè l'experiment surti el farem així. Pep, me dones un cop de mà? Molt bé. Posem aquí perquè estigui planer. Ara posem l'agulla aquí i fixa't com ella sola va agafant una posició. Fixa't que està orientada cap allà. Ara la tornaré a fer girar, perquè vegis que l'única cosa que he fet amb els dits és no fer que toqui les vores, perquè si no queda encallada. Fixa't que tota l'estona apunta cap allà mateix. Per tant, tindríem el nord, El nord, sí. el sud, l'est i l'oest, com aquesta rosa dels vents que tenim aquí a terra. El mateix que tenim aquí. Doncs fins aquí aquest itinerari per parlar de química a Girona. Hem parlat de química, hem fet algun experiment i, a més, hem gaudit d'un dia magnífic per a aquesta ciutat. I tant que sí, un passeig per l'invisible per demostrar que Girona és una ciutat química.